Les dades dels darrers anys demostren que si després dels mesos de primavera hi ha un descens de gairebé la meitat de pluja que hauria de caure en un context normal, el risc d'incendi serà elevadíssim. El meteoròleg Luis Mi Pérez explica que la Garrotxa és una comarca amb episodis de vent perillosos pels boscos. A més, a la Garrotxa també és terra de vent de ponent. El vent de ponent bufa molt fort a gran part de la vall d'en Bas, la vall d'Hostoles, la vall de Bianya, i el vent de ponent arriba sec. Per tant, ningú et diu que quan arribi l'estiu hi hagi una situació de vents de ponent que puguin posar en perill a casa nostra. Això, sumat al fet que la Garrotxa limita amb l'Alt Empordà, on hi ha fortes ràfegues de vent, complica encara més la situació. Pere recorda l'incendi de l'Alt Empordà del 2012, que va estar a punt de saltar a l'Alta Garrotxa. No hem d'oblidar, doncs, que la Garrotxa també té contrades en les quals, quan bufa el vent de tramuntana, bufa molt fort. I no hem d'oblidar, per exemple, l'any 2012, el gran incendi que hi va haver al juliol a l'Empordà, perquè era un vent del nord pur i va baixar per tota la vall de la Muga. Però si hagués viatjat aquest vent una mica més cap a l'oest, s'hauria ficat a l'Alta Garrotxa. Actualment, la Garrotxa i el Ripollès es troben al nivell 0 del Pla Alfa sobre risc d'incendis. En els nivells alt i extrem, els 2 i 3, es prohibeix o es restringeixen determinades activitats susceptibles de provocar incendis forestals, com ara la possibilitat d'encendre foc, la realització d'activitats esportives, de treballs forestals o d'activitats agrícoles.